Hola, sóc en Doriel. Vull recomanar-vos aquest llibre. El llibre es diu Una bola multicolor. Està l'1, el 2, el 3, fins al 7. El llibre tracta d'una pelusa i uns científics que experimentàvem amb ells. Llavors fallen i cobra vida. Després té un treball amb en Batman. Però també hi ha més coses com ells treballen junts, aconsegueix amics, i pues queden atrapats, això. Hi ha molta aventura i pues gràcies per escoltar-me. Adeu, fort abraç.